13 establiments de serveis de perruqueria i estètica de l'Unió Botiguesa de Reus s'uneixen per oferir descomptes en la campanya del Dia Internacional de la Dona. Ens en parla Leonor Bartolí, presidenta de l'Unió Botiguers. Alguna cosa relacionada amb la dona. L'any passat també vam fer una acció i aquest any vam apostar, la meva idea va ser fer-ho amb la gent de Reus i amb aquests dos serveis que són perruqueria estètica, no? Llavors l'any que ve igual ho fem amb uns altres serveis o ho fem més complex o fem tot el dia actes, no ho sé. Recollim el testimoni d'alguns dels establiments que participen a la campanya. Que és una cosa en positiu i intentem sempre sumar-se al carro amb tot. I jo sí que us diré que aquest cap de setmana ho he estat comentant a les clientes i la veritat és que ha sigut una anècdota que més que res es transmet una miqueta d'il·lusió i entusiasme. La Unió Botiguers ens va proposar d'aquesta iniciativa, vam entendre que era una bona pensada, un encert, amb la sensibilitat que caracteritza la Leonor i amb visió de dona, que també és important. Penso que està molt bé que es produeixin aquests tipus d'accions. Tots els que som del mateix sector i que competim des de casa nostra, aquí ja poguessin estar tots aixoplugat sota la Unió Botiguers, no? I poder fer una campanya en conjunt és només gràcies a la Unió Botiguers que per separat no ho haguéssim fet. Llavors penso que és un gran fet això, que no és gaire usual. De crisi i que això fa ingeniar a qualsevol persona amb ganes i amb inquietud. Nosaltres durant tot aquell dia els farem un servei com un parc complet